El seu retorn ha estat una de les sorpreses de l'estiu. Raül Cassany, llegenda a Santa Eulària, torna a l'illa 2 anys després. Dirigirà el CD Eivissa Tercera Federació, 2 categories per sota de les seves 2 últimes banquetes, Cornellà i Unionistes de Salamanca. Pot ser una cosa que no s'entengui, una cosa difícil després de lo que costa sortir a primera ref, però bueno, he provat lo que és estar tal volta molt sol a primera ref, en uns escenaris molt bonics, en uns clubs i en uns partits i en un ambient de molt competitiu i a un nivell d'exigència molt gran, però sí que de veritat que m'he trobat molt sol, tant a nivell personal com a nivell de cos tècnic i tal. Cassany va tenir un inici fulgurant com a entrenador. Va pujar la penya a segona B i un any després va estar a punt de tornar a pujar a segona divisió. Un èxit que va donar-li l'oportunitat de tastar la primera federació. Tornes a tercera divisió i és tercera divisió i ara ja estàs a tercera divisió. Al final, en la vida, crec que, i en el futbol sobretot, té que ser feliç, té que estar content, té que poder treballar a gust. Ell serà ara la gran estrella d'un CD Eivissa que vol fer un reset i que, tot i el seu descens, apunta molt alt. El club està creixent d'una manera molt, molt gran. Sí que és veritat que ningú vol, si ho pot estar a segona B o a primera res, no vol estar a la tercera, però bueno, això és la feina que tenim que fer per aconseguir tornar a la categoria on estaven i a partir d'ahir anar treballant en pujar quan més alt possible. Tots volem pujar quan més categoria és millor.